És el torn ara del grup parlamentari de Junts per Catalunya, el torn del senyor Camp de Pedrós. Bona tarda. Molt honorable president del Parlament, molt honorable president de la Generalitat, senyores i senyors diputats, senyores conselleres, senyor conseller, benvinguts. Comencem parlant un esment molt ràpid, perquè hem votat que sí, el procediment de lectura única. Recordem que la lectura única, la reforma del reglament d'aquesta Càmera que permetia la lectura única, va ser avalada pel Tribunal Constitucional i, per tant, no es tracta d'una reforma i en un procediment específic dels independentistes, sinó la totalitat dels grups d'aquesta Càmera. En canvi, votarem que no tant a la llei com també a les esmenes presentades pel grup de Ciutadans. Això, evidentment, avui va de la llei de l'Estatut d'Expresidents i, per tant, començarem per fer referència, precisament, als expresidents de la Generalitat. Ja tenim un president en aquests moments, un gran president, el president Torra, però no hem pogut investir per les interferències de l'Estat el president que va ser legalment destituït, el president que va assolir el passat 21 de desembre la majoria parlamentària. No tenim el president que la ciutadania de Catalunya va votar. No tenim el president Puigdemont. Per tant, hem de començar que ell és el legítim president de Catalunya i fins i tot pels que el de vostès el consideren expresident, els recordo que el tractament que sempre s'ha donat als expresidents ha estat el de president i, per tant, és el que a ell li correspon. Ja sabem que els molesten els llaços grocs, que els molesta que hi hagi escons buits lluint aquests llaços grocs. Però el que realment es molesta d'aquests llaços és que recorden de manera constant que no estem encara en una situació normal, que continua amb els empresonaments i l'exili l'estat de setge institucional que ha suposat el 155, que ha suspès la democràcia i la separació de poders i que ha suposat la destrucció il·legal del govern d'aquest país. Un 155 que s'ha autoeximit de cap mena de control parlamentari i que, per tant, no ha hagut de retre comptes davant de la ciutadania. Els llaços grocs els recorden la dignitat dels que volen fer veure que no existeixen i que ocupaven aquests mateixos escons, presos i exiliats polítics. Sí, presos i exiliats per les seves idees polítiques. El president Carles Puigdemont, el vicepresident Oriol Junqueras, els consellers Lluís Puig, Clara Ponsatí, Meritxell Serret, Antoni Comín, Dolors Bassa, Josep Rull, Jordi Turull, Raül Romeva, Quim Forn, les diputades Anna Gabriel i Marta Rovira, el president del nostre grup parlamentari, Jordi Sánchez, el president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, la presidenta d'aquest Parlament, Carme Forcadell, i el cantant Baltònic. Sóc conscient que alguns de vostès es cansen de sentir els seus noms, però mai no ens cansarem de repetir-los fins que aquesta ignomínia disfressada de justícia s'acabi i siguin de nou lliures. M'he mirat amb interès, com no podia ser d'una altra manera, la proposició de llei presentada pel grup parlamentari del PP i també les esmenes presentades pel grup de Ciutadans. Però si ho volguéssim resumir ràpid, podríem dir que dels autors del A por ellos, ara ens proposen aquesta llei ad personam, que bé l'haguessin pogut titular A por él, a pel president Puigdemont. Senyors del PP i de Ciutadans, de debò això és tot el que tenen per proposar la ciutadania de Catalunya? D'ençà que va començar la legislatura, en el cas del PP, només han fet dues proposicions de llei, una sobre educació plurilingüe i aquesta que ens duen avui. Resumint, ataca l'escola, ataca la llengua i ara venjança política. Vostès, que es passen el dia dient que s'ha de parlar del que interessa a la gent, creuen de debò que aquesta proposició de llei que han perpetrat és el que interessa a la gent d'aquest país? Continuar la repressió? Penso que no. La setmana passada vostès, senyors del PP, podia semblar que aquí eren 155, però ara han quedat reduïts al que realment representen. Vostès aquí són quatre diputats. Benvinguts a la seva realitat. Volen modificar la llei en dos aspectes. El primer,
Limitar l'ús dels mitjans posats a disposició dels expresidents només per fer-los servir en territori a Catalunya. Per tant, evidentment, volen excloure que es facin servir en el territori on és ara actualment el president Puigdemont a Europa. De fet, això demostra d'entrada un reconeixement de que s'ha estat incomplint la legalitat. Vostès, que sempre parlen de complir la llei, l'han estat vulnerant, no havent dotat sota el mandat del seu 155 el president Puigdemont dels mitjans que legalment li corresponien. Tant repetir que la República Catalana quedaria fora d'Europa i ara resulta que és l'estat espanyol el que està fora d'Europa. Està fora de l'Europa de l'estat de dret, està fora de l'Europa de la separació de poders i està fora de l'Europa de la justícia. Ni a Bèlgica, ni a Escòcia, ni a Suïssa, ni a Alemanya no els compren de cap manera els delictes inventats, no els compren la violència inexistent i no els compren la malversació fictícia. En definitiva, no els compren la instrumentalització dels tribunals per reprimir ideologies polítiques. Fins i tot, i en el llenguatge de la diplomàcia europea, que ja sabem tots que és molt mesurat, la Comissió Europea ha demanat a Espanya que faci servir les euroordres de manera adequada, legal i transparent. L'eurocomissària de Justícia ha manifestat que l'executiu comunitari vol que als estats membres de la Comissió Europea hi hagi independència judicial lliure d'interferència política. Queda clar? Independència judicial lliure d'interferència política. El franquisme que subsisteix a l'Estat ha tornat a Espanya a l'autarquia franquista, en aquest cas a l'autarquia jurídica. El segon aspecte que volen modificar de la llei és que aquests drets i prerrogatives dels expresidents en cas de condemna penal es puguin retirar de forma automàtica sense que es precisi l'acord del ple del Parlament tal com està establert actualment. El surt de nou la vena antidemocràtica, eludir el control parlamentari. Si en el seu dia el president és investit pel Parlament, òbviament la retirada de qualsevol de les prerrogatives que li corresponen sempre ha de passar pel control del poder legislatiu, pel control de la voluntat de la ciutadania manifestada i representada en aquesta cambra. Però aquest debat no és el que la ciutadania d'aquest país espera ara d'aquest Parlament. Com a representants de la sobirania del poble de Catalunya, tenim la responsabilitat de buscar i trobar una sortida al conflicte que actualment existeix entre Catalunya i Espanya. Tenen raó alguns grups d'aquesta cambra quan diuen que hi ha fractura social, que en aquest país hi ha divisió entre ciutadans, però aquesta divisió no és pas entre els que volen la independència i els que legítimament no la volen. La divisió és entre uns ciutadans que veuen totalment emparat el seu projecte polític per part de l'Estat i uns altres ciutadans que veuen totalment vulnerats els seus drets per part de l'Estat, fins i tot veuen criminalitzada la seva ideologia, pervertint els tribunals de justícia que haurien de servir precisament per preservar aquests drets. Aquesta, i no una altra, és l'autèntica divisió i fractura que existeix en aquest país. Per tant, ja va sent hora de que parlem, dialoguem, negociem i pactem una sortida política i democràtica. Però en política, el límit del diàleg i el límit del pacte no és la llei. Som en un Parlament, senyores i senyors diputats. És aquí on fem la llei. Aquí és on rau la sobirania del poble de Catalunya. Perquè la democràcia no és, que també, complir la llei, sinó sobretot que la llei compleixi la voluntat de la ciutadania. L'Estatut d'Autonomia de Catalunya estableix que l'autogovern de Catalunya es fonamenta en els drets històrics del poble català, representat per aquest Parlament, en les seves institucions seculars i en la tradició jurídica catalana. El Parlament de Catalunya ha expressat de manera continuada el dret imprescriptible i inalienable a Catalunya a l'autodeterminació. I l'ordenament constitucional espanyol, a través de la incorporació del dret intern dels tractats internacionals, reconeix aquest dret a l'autodeterminació dels pobles. Potser el sorprendrà, però la Constitució espanyola, a part dels articles 2 i 155, en té més. I els recomano que, per exemple, es mirin el 10 i el 96. El fonament de l'Estat de Dret no és la unitat de la nació espanyola. El fonament de l'Estat de Dret és la democràcia i la separació de poders. L'organització territorial de l'Estat i la configuració de la nació espanyola, tal com estan definits a la Constitució del 78, no són un bé jurídic superior, sinó supeditat al principi democràtic i, per tant, a la voluntat lliurement i pacífica expressada pel poble de Catalunya en tant que subjecte polític i jurídic. Evidentment que hi ha una part importantíssima de la ciutadania d'aquest país
que vol la independència o una altra que no. Però hi ha una part més important, encara que vol que siguem els catalans, i només els catalans, els que decidim el nostre futur. El conflicte que hi ha deriva d'impedir una solució democràtica. Per tant, hem de ser capaços d'utilitzar el dret pel que és la seva finalitat, que no és altra que donar sortida i solució als conflictes i no pas impedir-la. Per tant, ens emplacem a començar d'una vegada aquesta tasca, a que la mà que els va estendre el president Puigdemont i n'hi van voler veure, a que la mà que va voler estendre Jordi Sánchez i no van deixar venir, a que la mà que va estendre en Jordi Turull i van tancar, doncs d'aquesta mateixa mà continua avui aquí estesa de la mà del president Torra, esperant que l'entomin i fent d'una vegada el que realment vol la ciutadania d'aquest país, que no és altra cosa que comencem a parlar entre catalans i, sobretot, de govern a govern amb l'Estat. Si neguen el dret a l'autodeterminació al conjunt de la ciutadania de Catalunya, priven els ciutadans catalans, que vostès també representen, i que no volen legítimament la independència, els priven del seu dret a decidir per si mateixos. Tots els ciutadans d'aquest país ens hem de reconèixer, evidentment, com a diferents... Senyor Campdepadrós, se li ha acabat el temps. Vaig acabant, senyor president. Ens hem de reconèixer com a diferents en projecte polític, diferents en idees, però sobretot ens hem de reconèixer com iguals en drets. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Campdepadrós.